Creat per rebre a la classe treballadora peninsular als anys 60, el perfil econòmic no ha canviat, però sí la procedència. Des de fa més de 20 anys, Songoldeu acull la majoria de la població africana de Palma i és una de les zones amb més densitat de població, on viuen molt d'infants. Els recents episodis de violència han afectat l'alumnat dels centres escolars. A les aules hi ha una mica de nerviosisme, perquè a la fi hi ha perquè el de dilluns i dimarts va ser molt, molt trist, no? Però hem fet escola ben normal, hem fet menjador i el que sí, per un tema de prevenció, però perquè som menors, no hem fet les activitats extraescolars. Professionals de diferents àmbits que fan feina comunitària lamenten el deteriorament de la barriada i reclamen respostes institucionals efectives. Des de ja fa molt d'anys demanam un projecte integral de barri, on toqui totes les regidories de l'Ajuntament i que verdaderament hi hagi un recolzament institucional, on totes les institucions vagin amb el mateix camí. Aquest local va tancar durant 4 mesos després de patir actes vandàlics. El seu propietari assegura que la conflictivitat ha incrementat després de la pandèmia. Moltes paterres aquí a Palma, directament d'Argelia, Yo no entiendo nada, como han entrado mucha gente, son niños y hacen problemas. Los vecinos del barrio siempre quejan y nosotros también. El desig de tots els veïnats de Songoldeu és poder recuperar la normalitat i que finalitzi d'una vegada la violència al carrer.